Arriba l'estiu, pugen les temperatures i això pot afectar la salut. El principal risc és el cop de calor, que es presenta amb símptomes com el mareig, la confusió i el mal de cap. Per tal d'evitar-ho, es procura que els pacients dels centres d'atenció primària coneguin totes les mesures de prevenció. Hidratar-se adequadament, bevent aigua i líquids, evitar l'alcohol, perquè l'alcohol encara deshidrata una miqueta més, vigilar la clínica o els símptomes o que puguin donar a semblar deshidratació, no? Beure encara que no es tingui set, perquè a vegades les persones no tenen la sensació de set, begudes que no siguin massa fredes. Les persones més susceptibles són els nadons, els majors de 75 anys o els que pateixen patologies complexes. Les persones amb més risc que estan a casa o viuen soles o no es poden desplaçar, aquestes persones durant tot l'any es tenen en un programa d'atenció domiciliària i en aquesta època es van a visitar, veure que estan bé, que s'hidraten bé, que tenen una miqueta aquestes mesures que són molt bàsiques però que sempre va bé recordar. La calor, a més, és acumulativa. Per tant, el risc s'elevarà quan es vagin sumant els dies.